Aprenguem l'alfabet anglès. Uau! A. Ambulància. Okay. B. Batmòbil. C. Descapotable. D. Patinet derrapant. E. Excavadora. F. Carretó elevador. G. Cotxe de golf. H. Cavall i carruatge. I. Camió de gelats. Em vols una mica? J. Moto d'aigua. K. Kayak. L. Camió. M. Motocicleta. N. Carretó de diaris. O. Vehicle tot terreny.
cotxe de policia. Tu atura't. Q. Quat. R. Muntanya russa. S. Patinet. S. Carret de la compra. Oh, aquí estàs. T. Tractor. Tu. Cotxe unicorn. V baixa, vehicle del veterinari. Wow! Wow! W. Carretó de mà. X. Trineu de Nadal. Wow! Què hi ha a dins? Sí, això era el que faltava. És massa aviat per Nadal. Y. Iot de luxe. Això és una broma, oi? Esperava un iot de veritat. Z. Tren del zoo. Aquest és l'últim. L'obrim. Sí. Camió de l'alfabet. Mira la meva encantadora caseta de jocs ABC. Ai! Oh, no la
meva caseta ABC ha desaparegut. Ai, Maria, vine aquí. Ho sento molt, Eva. T'ajudaré a trobar totes les bústies de lletres i construir la teva caseta de jocs. D'acord. Oh, veig la lletra A, però com hi arribo? No! No caminis sobre la taula, Eva. He trobat la lletra A. Les lletres. Ec mema. M. Tinc una idea. He trobat les lletres B, C i D. Potser els meus blocs són aquí. Oh! Espera, la meva bústia de lletres és aquí. Ah, aquí està. Aquí està. He trobat les lletres E i F. Oh, aquí estàs. Què passa? Per què es mou? Oh, no va! Para! Tinc una sensació. Comprovem la cistella de la roba. H. H. G. Comprovem si hi ha alguna caixa dins. Comprovem dins aquesta caixa. Oh, i en veig més. Quatre lletres, tant. No. No, on són les lletres? No és això el que estic buscant. Oh, comprovem la nevera. No. On podrien estar? Oh, mira, les he trobat. Estan just aquí. M. N. O. Lletra Q i una més. Primer la P. P i Q.
Anem a revisar el seient del darrere. Oh! Sabia que serien aquí. Recollim els blocs, però primer, divertim-nos una mica. Maria, no pots fer això. Surt ara mateix. Perdona, pare, només estava intentant recollir aquests blocs. R. S. T. Oh, anem a revisar dins les canonades. Crec que no hi ha res, però els he trobat aquí. Oh, n'hi ha dos, U i B baixa. He trobat la lletra cinquena. Primer la unitat. Pare, estàs bé? Estava buscant això. Ei, Maria, finalment! Les últimes lletres. B doble. X. Primer la Y. Sí? Visca. Anem a construir la resta de la teva casa ABC. Sí, Maria. Crec que falta una lletra. M-M-A-O, sí, la lletra Z. Oh, mira, estava aquí tot el temps. D'acord, acabem això. La meva bonica caseta de jocs. Gràcies, Maria. De res. Oh, no, la nostra bonica caseta de jocs. Alfabets d'animals. Ei, nens, quin és el vostre animal preferit? On han anat tots els animals? Tinc una idea. Posem el trencaclosques ABC junts. D'acord, d'acord. Aló? 1-1. Realment ha funcionat. Ah, girafa d'Angola. B. Granota d'arbre que borda. C. C. Pollastre. M'encanten els pollastres. Ballem junts. D. De gos. E. Àguila.
F. Halo? F, flamenc. Que guai, un flamenc. G. G, gran danès. U, F. Hac. Bons moviments. Hipopòtam. H, hipopòtam. I, iguana. Xuau, tan gran. J. J, jaguar. Uau, jaguar. K. K, lleó de Katanga. Xuau, lleó. L, llagosta. Quina llagosta més xula. Masculí. M, peix lluna. Un peix lluna. 2. 3. S. N, periquito de Newton. O. O, bou. Os. Pàgina. P, pterodàctil. Foc. Q. Quindi panda. Oh, els pandes són tan macos. RR, conill. Mandrós. S, peresós. També. T, triceratops. Genial. Triceratops. Unitat. Qui és aquest? U, desconegut. B baixa. B baixa, voltor.
B doble. Oble. B doble. Tauró balena. X. X. Xauxeurus. UAU, Xauxeurus. Y. Y. Porc de Yorkshire. O. Porc rosa. Z. Z. Zebra. On han anat les nostres lletres? Les hem de trobar. Wow! Mira, la lletra F. Seguim-la. Oh, què és això? Oh, Poppy té de l'alfabet. Batem els globus a la vida real. No, serà massa sorollós. Bessi i tapa't les orelles. D'acord. Ah, quin soroll. Encara no he començat. Oh, d'acord. Oh, Què? no feia gens de por. Em toca a mi. Lletres. Anem. B. C. Anem. Sisplau, ajudeu-nos a trobar les lletres. Us ajudarem, però primer resol la trencaclosques. D'acord, anem a resoldre el trencaclosques. Crec que aquest rosa va amb aquest rosa. Provem-ho. És un porc. Ivan, posa-ho aquí. D'acord, d'acord. I aquest serà l'últim. Fet. Jupi. Jupi, El trencaclosques s'ha acabat. què passa? Aquí teniu les vostres lletres. Oh, moltes gràcies. Bona sort, nois. Adeu. D, E, G, H,
Nois, tenim una missió important. Hem de trobar totes les lletres de l'alfabet. Què esteu fent? A. Nois, és un tauró. Compte. Vés-te'n, tauró. Anem-hi. J K L Atrapem-ho. Uh-oh! Recollim tots els anells al seu lloc. Aquest pot ser primer. Crec que és incorrecte. No, està malament. No, també està malament. Lletres. Hectòmetre, on és la carta? Ivan, obrim-la. Sí. Hola. Hola. On és la carta? On és la carta? Hi ha alguna cosa a dins. Nois, veniu aquí. Obrim-la. A, B, C, D, E, F, G, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y i Z. Lletres. És genial, però això no és el que necessitem. No hi ha res. He trobat alguna cosa. No et preocupis, deixa, està bé. Trobem les lletres. Ivan. Feia trampes. Hem de trobar les lletres. D'acord, aquesta és la meva última oportunitat. Lletres. T U V La lletra F és a dins, anem.
On són les lletres? L'he trobat. Tinc la lletra. W. X. Y. Z. Falta la lletra F.